Cuando empezamos a implementar nuestra política de working, vimos que no era fácil, que era complicada, que hay que tener muchos aspectos en cuenta. Y Barcelona Activa nos ofreció el poder ser mentoras de otras empresas y ayudarles a implementar el working. Nosaltres estem fent mentoria sobre dues empreses, una té una dimensió més gran que l'altra, però en definitiva tenen uns problemes similars, és a dir, parteixen d'una voluntat de millorar tota la gestió del temps a l'organització. Nosotros tenemos medidas como teletrabajo, compactación de jornada, jornada intensiva, tenemos muchas cosas, la verdad, pero la idea era justamente poder ordenarlas y mejorar. Nosaltres plantegem una sèrie de problemàtiques que tenim i els mentors el que fan és donar-nos idees o com ho estan fent ells per poder adaptar-lo a les nostres necessitats de l'entitat. Bàsicament és un tema cultural, vull dir, partim d'una manera de fer que parteix dels horaris rígids, d'uns horaris establerts, del presencialisme, del mèrit a ser present en lloc de la productivitat. Hay que medir el rendimiento de las personas por el cumplimiento de objetivos y por entregar los proyectos en tiempo y en calidad, no por estar en la oficina sentados delante del ordenador. Apostem per mesures de flexibilitat horària, és a dir, definir molt bé quines són les necessitats horàries de l'empresa, definir també quines són les necessitats de les persones, estudiar una mica individualment cada cas i fer un enllaç, un encaix entre les necessitats personals i de l'empresa a través de mesures de flexibilitat, bosses horàries, teletreball. Estem modificant tot el reglament intern amb millores amb el conveni col·lectiu que tenim. Hem implementat una jornada intensiva als mesos d'estiu i continuem treballant per poder implementar moltes més avantatges. Nosotros hemos visto un cambio en la actitud de los trabajadores. Hemos reducido los absentismos, hemos reducido las pequeñas bajas. Yo creo que a nivel motivacional de la plantilla, de las personas que trabajan allí, se nota muchísimo más, revierte en tanto en la calidad del trabajo como en cómo los comportamientos de las personas. Encara no hem acabat, estem just més o menys a la meitat, però jo crec que el feedback que estem rebent de les dues empreses que estem ajudant o que estem mentorant és força bo. Ells estan fent una acta de reflexió interna, estan veient moltes coses, nosaltres els hi aportem també la nostra visió i entre la seva reflexió pròpia i la nostra visió jo crec que se'n sortirà un pas endavant per ells. La verdad que la valoración que estamos haciendo es muy positiva. Lo notamos cada vez que tenemos sesiones, ¿no? Salimos con más ideas, ¿no? Con ganas de empujar, ¿no? Y realmente de poder cambiar las cosas en la organización en este sentido.